Les enfermeres del Servei de Medicina Preventiva de l'Hospital de la Plana de Vila-real son les encarregades de la inmediata intervenció davant els casos d'accident professional amb risc biològic. Els més significatius, el primer és la inoculació, el típico pinchazo d'algun company en una agulla que han gastat per a fer alguna tècnica. Després estaria el tall en algun material cortante o algun bisturí. I en tercer lloc estaria la impregnació de conjuntiva per salpicadura d'algun líquid biològic. Per fortuna, la freqüència de notificació d'un accident professional amb risc biològic sol ser irregular i no quantiosa. Hi ha setmanes que poden ser 4 o 5, hi ha altres que són 2 i per sort hi ha unes setmanes que no ens notifiquen cap. Quan els professionals sanitaris tenen un accident amb risc biològic, s'activa un protocol d'actuació. El primer que fan és a la fuente que diem nosaltres, al pacient, treure-li i fer-li una analítica. Se li fa una serologia i se demana les hepatitis, l'hepatitis B, la C i el VIH. I després als companys, a la persona que s'ha punxat, que ha tingut l'accident, se li fa també una serologia. Després, una vegada a micro mos fa l'analítica, si la font és negativa, si no té res, la font, el pacient no té res, se tanca el cas. No obstant, quan la font és positiva en hepatitis B, en hepatitis C o en VIH, el Servei de Medicina Preventiva realitza un seguiment periòdic al treballador. La primera analítica seria al mes i mig de l'accident, als 3 mesos i als 6 mesos. Només hi ha un cas que el seguiment se fa un any, que és quan la font és VIH positiva i hepatitis C positiva. Els casos més freqüents d'accident laboral amb risc biològic es produeixen sobretot als quiròfans, amb l'ús d'agulles sense bioseguretat. Hi ha molts casos de notificacions dels companys de quiròfano en les agulles de suturar que no duen bioseguretat. I després també en les plantes, quan posen heparina de baix pes, molecular que és subcutània i ses geringues, tampoc les agulles tampoc duen bioseguretat. Finalment, les dades del certificat d'accident laboral CAT es passen a la web del Registre d'Exposició Biològica Accidental REBA de la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública.